El PSC proposa allargar i fer més altes les baranes del pont de Zamenhof, conegut també pel pont del consum, situat entre la rotonda de Sant Miquel i el carrer Terrassa. Aquesta és una zona viària amb vehicles i sobretot camions hi passen amb quotidianitat. Al ser un itinerari escolar de la ciutat i una zona freqüentada per vianants, el 16 de maig d'aquest any es van fer les obres d'ampliació de voreres per incrementar la seguretat dels caminants. També s'hi va col·locar una barana amb l'objectiu de protegir els vianants de possibles desviaments d'automòbils, però aquesta no abasta tot el pont i, segons el PSC, tampoc cobreix l'alçada adient per la protecció dels caminants. Potser caldria una barana més alta, que podria ser compatible amb aquesta, que també prohibís una mica fes de més de defensa d'aquells nens que poguessin jugar, que puguin anar cap al mig de la carretera. Per tant, això, hi ha solucions en altres llocs que s'han posat i penso que estaria bé d'estudiar-ho.